Doncs estem aquí al Poca Vergonya amb en Freddy, anem a fer el sorteig, a veure què tal ha anat de la fira del cap de setmana passat. Suposo que qui més o menys ens seguiu esteu al cas de què va la cosa, val? Bueno, Freddy, com a mà no massa innocent, perquè no fas pinta molt innocent, a veure què tal. Vinga. Puc buscar el meu amic, no? Va, remena una mica. Aquest, Vinga. El guanyador és Frederic Ventura. Hòstia, jo... No, és mentida. Jaume Ortí. Molt bé. Vale? Aquí les veu bé, per un moment, capo el DNI, d'acord? Té que vindre a la casa meva, jo sé que malament, però bueno, pot vindre amb la dona, amb el marit, amb qui sigui, perquè no sé el que és. Sí, no, tu després no Amb la xives. filla, amb la querida, nosaltres mai fem res. Mai. Gravem vídeos, es passem, però no hi ha problema. I el senyor Balcells pagarà la compta molt amablement. Jo la cobraré més amablement i tothom content. Pot tirar el que vulgui, tenim plats del dia, tenim tapes, tenim entrepans, fins... Tenim molts plats, vull dir, que vingui amb gana, que no es morsi, que vingui amb gana. Jo ja vaig dir que regalaria una ampolla del nostre vermut negre, que porten molts anys amb ell, que és molt bo, i jo li regalaré l'ampolla. Doncs el resum és això, tenim un àpat al Poca Vergonya per en Jaume Ortí. Doncs ja el telefonarem i endavant, ja el veuràs per aquí. Que em truqui, que serà l'única reserva que acceptem. Reserva. Per acceptem reserves. Per aquesta, sí. Molt bé. Ho farem.